Sí, perquè... I no menja tant de picant, et diu el gos, no? Però per a saber més d'este fenomen, contactem amb dos gossets castellonencs. Ai, que bo, quina gràcia. Mone i Avant, hola, xics! Hola, gossets, en este cas. Ai, mira quina contentor. Hola, Pere. Hola. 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 Hola, Pere. Hola, Pere. Calma, tranquils. Hola, Pere. Sit, stay. Molt bé, ara sí. Doncs, com esteu, bons xics, ahir, Com han arribat tants gossos a Castelló? Per què? No, per què? Doncs la veritat ha sigut el famós efecte cridada. Efecte cridada? No ho has sentit? No has sentit res? No he sentit l'efecte cridada. Ja, clar, perquè ha sigut tan xiulets d'ultrasons. Ah, d'ultrasons, clar, que jo només ho senten vosaltres, no? Clar. Clar. Principalment venim pel clima. Clar. I perquè el pinso és més barat, i avant. I Avant, clar. Sí, jo m'he comprat una caseta prefabricada a Marina d'Or i tot. A Marina d'Or. Amb vistes al cementeri. Ah, al cementeri. Espera, vistes al cementeri? Hi ha un cementeri a Marina d'Or? Home, tenint en compte l'edat mitjana dels usuaris... Això és de veres, sí, això és de veres, sí. Però, Avant, per què li encisen les vistes al cementeri? No és millor mirar la platja o què? No, home, no, a la platja no en deixen estar els gossos. És veritat. Però el cementeri està petat d'ossos. És com viure davant d'un bufet lliure. Ja. Només de pensar-ho se fa la boca ulla. Ja ves, ja. I quines activitats fan vostès per allà per Castelló, com per a que els agrade tant la zona? Ah, doncs mira, jo tots els matins faig doga. Doga? Sí, que és ioga però per a gossos. Ah. I relaxa molt i eres més positiva i tot, clar. Per a llevar-se les males puces, no? No, per això tinc el collar. El collar, clar, ja ho dic. Dona igual. I què més? Jo perseguisc un pal que veig de reull, però no n'hi ha manera de fer-me en ell. Un pal? Quan més corre, més ràpid va. Mira, ahí està. A veure, que no és un pal, és la seva cua. Mone, pots ajudar-li i dir-li que no és un pal? Clar, ja va, que es marejarà. Avant, que això no és un pal, que és la teua cua. Ja. El pal que busques està així, mira, xumi. Ai, per favor. No era bona idea, De tota manera, ja veig que vos heu fet molt a la idiosincràsia castellonenca, Pegar voltes tot el dia per aparcar. Vinga, adeu, gràcies, gossets, gràcies. Adeu, Pere, adeu. Qui xoca? Ai.